Bé, intervendrà a continuació la Victòria Martorell, alumna de la segona promoció del màster. Endavant, Victòria. Bona tarda. Gràcies, autoritats. Gràcies per haver-me convidat. A veure, quan l'Albert em va comentar el tema de dir Victòria, els records en 4 minuts. Jo dic, vale, en 4 minuts, a veure, condensem-los. Per tant, què se m'ha ocorregut d'aquelles coses que sóc conscient que de cap manera hagués après si no hagués estat en el mestratge? D'aquelles percepcions que m'han quedat i que m'han acompanyat aquests 20 anys. El primer que he de dir és que la primera percepció és d'absolut privilegi, per diferents raons. Privilegi pels professors que vaig tenir, això és obvi, però privilegi perquè durant 2 tardes de 2 anys de la meva vida vaig poder-les dedicar molt ben acompanyada a pensar. No he tornat a tenir aquesta oportunitat en els 20 anys, una mica perquè la vida m'ha passat per sobre, suposo com a tots, però realment no l'he tornat a tenir i ho enyoro. Hi ha una amiga meva que sempre diu, no sé si ho penso perquè ho penso o ho penso perquè no he tingut temps de pensar-ho. Per tant, aquell temps de mestratge em va ofertar aquesta possibilitat de la calma i d'una certa reflexió. La segona cosa que sóc conscient que tampoc hagués après sense els professors que vaig tenir i sense l'espai, que és un cert mètode en el pensar. No et posicionis abans de tenir la informació, ordena-la, sigues capaç de veure-li el nucli central, els efectes secundaris que tindrà, prioritza-la. Quan tinguis tot això fet, intenta ordenar-te. Tercera cosa que vaig aprendre i no hagués pogut aprendre. La importància d'allunyar els aspectes emocionals propis del pensament. M'ho varen ensenyar ells. No sempre s'aconsegueix. A partir d'aquí, una altra cosa que em varen ensenyar ells va ser a reconèixer la por. Quan el meu raonament em porta per un cantó i la por a manifestar-lo fa que no pugui concloure amb un determinat conflicte. Com a mínim, sovint no sóc capaç de tancar el raonament, però em varen ensenyar a identificar les pors que em porten a no pensar de manera prou racional. Vaig tenir l'oportunitat, i em direu antiquada, de poder compartir tot aquest pensament amb persones reals que hi érem. A la nostra promoció el mestratge encara es feia presencial, amb la qual cosa encara tenies l'oportunitat de mirar els ulls, contactar amb els companys, pescar els matisos de les cares. Per mi era i segueix sent important. I jo vaig gaudir d'aquest privilegi. I ja una mica, per no passar-me dels 4 minuts que m'ha donat, el tema aquest de pensar que, malgrat el que ens ha tocat viure com a societat i en alguns casos com a persona, el mestratge ens va ensenyar també a tenir esperança. Esperança de que, malgrat que com a societat aquests darrers anys no ho hem fet bé, podem fer-ho bé. I em segueixo pensant que poder tornarem a tenir tardes per dedicar a pensar, per reconduir el pensament amb una bona qualitat de pensament i, per tant, que és possible que recuperem una mica un millor funcionament d'aquesta societat que aquests darrers anys no ho ha estat fent bé. Gràcies.